Hola, us hem preparat aquest vídeo per ensenyar-vos a pujar imatges al que llegeixes. El primer que faré és entrar a les lectures compartides, que són este mare, i fer clic a la proposta didàctica de Ramon Llull en aquest cas. Una vegada dintre de la proposta didàctica de Ramon Llull, el que faré és buscar el capítol que estem treballant aquest dia. Per exemple, el lleó i la llebre, que és el número 6. Faig clic i m'apareixerà doncs, el capítol 6. Per deixar el meu comentari o les meves imatges, el que faré és donar-li sempre el botó verd, que en aquest cas diu afegeix un comentari sobre el lleó i la llebre. Quan faig clic al botó verd, se m'obrirà aquesta finestra. En aquesta finestra és on jo puc escriure i deixar les meves feines. Com veieu, per inserir la imatge, el que haig de fer és anar a aquesta icona que diu imatge. Si faig clic, se m'obre aquesta finestra i faig veure servidor. Quan li dono veure el servidor, se m'obre aquesta altra finestra que diu puja, doncs jo li dono a puja. I llavors s'obre aquesta altra finestra petiteta que diu tria un fitxer. Quan jo faci tria un fitxer, el que estaré fent és anar a una carpeta del meu ordinador i per tant a les meves imatges. I per exemple, triaré aquesta. I ara sí, ara haig de donar-li, ja la tinc triada, haig de donar-li a puja un cop li dono a puja i ja m'apareixerà aquí. I què faig? Torno a donar-li clic. Llavors estic on he començat. Aquí puc editar l'amplada, l'alçada, la vora si vull posar-li un marc negre, l'espaiat horitzontal i el vertical que la separarà del text i l'alineació, que vol dir a l'esquerra, a la dreta, o si poso no definit es quedarà al centre. Heu de pensar que és important que no poseu imatges més grans que aquestes que veieu aquí. Com a màxim 1.200-1.500 píxels d'amplada i com a màxim 800 o 900 píxels d'alçada. Si heu fet alguna fotografia i que veieu que és molt gran, podeu utilitzar aquesta eina que es diu resizer.es on automàticament, ho veieu, resizer.es. Vosaltres trieu un fitxer, que ja veieu que és massa gran, eh? i trieu la mida, per exemple, doncs 460 per 308, per exemple. I aquí li dic canviar el tamany i recortar per les dimensions exactes marcades. Faig Submit i aquí tinc la imatge retallada i més petita que segurament em quedarà estupendament el que llegeixes. Faig d'acord i ja m'apareix aquí la imatge, la veieu? Doncs ja només haig de fer d'essa i d'aquesta manera hauré afegit un comentari amb una imatge al que llegeixes. És fàcil, oi? Si veieu que teniu algun entrebanc o algun problema, doncs ja sabeu que sempre podeu escriure a parlem arroba, que o preguntar-li als professors.